La Marató d'Estalvi d'Energia Estalgia no ha assolit els objectius d'estalvi que s'havia marcat pel fred inusual d'aquest mes de febrer. La tercera edició d'aquesta iniciativa ha comptat amb la implicació de 5 equipaments escolars de Granollers, l'Escola Municipal del Treball, el Centre Vallès i les escoles Salvador Espriu, Joan Solans i Granularius. Tots ells s'havien marcat una fita d'estalvi energètic del 10% i s'ha aconseguit de manera parcial. L'estalvi d'aigua ha triplicat aquest objectiu i s'han gastat 244 metres cúbics d'aigua menys que el febrer de 2017. Pel que fa a l'electricitat, la reducció ha estat del 8% a les escoles. I pel que fa al gas natural, només el Joan Solans ha estalviat un 2%. Aquesta és la primera vegada des de que se celebra la Marató de l'Energia que no s'ha generat un estalvi econòmic que pugui revertir-se per combatre la pobresa energètica.